Molts diuen que és perquè entenen l'enginyeria com una cosa d'homes, no? I que no són coses massa difícils i no li veuen l'aplicació als seus interessos. I ara últimament s'està veient que s'ha de promocionar en l'estil de dir que l'enginyeria ajuda al progrés social, no? Ajuda a millorar la qualitat de vida i que això potser arribaria més a l'estil del que veiem les dones.